Les pastisseries ja ho tenen tot preparat per a aquesta castanyada. Els panellets més tradicionals i innovadors són els reis dels seus aparadors aquests días. Los panellets, para que sean de calidad, tienen que ser hechos con almendra, azúcar, huevos y, en el caso del piñón, con piñón Castilla, piñón español. Los panellets que más se venden son los panellets de piñón, que son los reyes, aunque cada vez más gustan los variados porque cada vez más los hacemos más especiales. També per Tots Sants són típics els moniatos i les castanyes. Per coure-les bé, només hi ha un secret. Per fer bé les castanyes, el que cal fer és fer-li un bon tall a la part de sota i després 20-25 minuts al forn, depenent del forn, el podeu coure i quedarà la mar de bona. D'altra banda, les floristeries també es preparen per una de les èpoques de més venda, oferint una gran varietat de rams per recordar els que ja no hi són.